Passaven les 2 de la matinada quan els serveis d'emergències han rebut l'avís d'un vehicle en flames a la zona del camí de Ses Coves a Sant Ferran. En aquesta ocasió, una furgoneta de tipus comercial ha cremat tot just davant d'una casa. Agents de la Guàrdia Civil van ser els primers a personar-se al lloc per sufocar les flames del vehicle, que no era dels propietaris de l'habitatge. Amb aquest vehicle ja en són 7 els cotxes que han cremat durant aquest hivern a l'illa de Formentera. En aquesta ocasió, i gràcies a les plaques de geolocalització que el Consell ha instal·lat, els bombers van poder arribar al lloc del sinistre en menys de 15 minuts. 2 dies abans cremava un altre cotxe al costat d'un conegut restaurant de la capital de l'illa i a finals de febrer 4 vehicles més escalaren foc, un d'ells a la zona del Parc Natural. Davant d'aquesta situació, el Consell espera poder obtenir respostes al succeït en la propera Junta de Seguretat. La setmana que ve tenim la Junta Local de Seguretat, allà on es desplaçarà la delegada del govern i director insular, perquè ens donen les explicacions pertinents i també puguem informar a tothom, a associacions i a tota la ciutadania de què ha pogut provocar aquests incidents a Formentera. A la mateixa línia, la Guàrdia Civil manté la investigació oberta i es preveu que la unitat judicial es torni a desplaçar a l'illa per tal d'examinar l'últim vehicle calcinat.